Expedient número 115. Indústria de moda. Crim contra la humanitat. Acusat. Format consumista. Aren't you gonna anything to say? Estàs callat? Then I'll start. Llavors començaré. Bangladesh, Bangladesh, the year 2013. l'any 2013. De sobte, vaig sentir com si estigués en una zona de guerra. Vaig sentir crits des de sota de les ruïnes. Algú va dir, tallam la cama, treu-me, treu-me. Salva'm, germà. Si us plau, salva'm, germà. Vull viure. Haven't you remembered? No te'n recordes? I'll continue. Llavors continuarem. Rana Plaza, Rana Plaza, edifici de 8 plantes. and 1,100 I 1.134 treballadors morts don't mean anything to you. no et diuen sobre res? And the managers were warned. I els gestors van ser advertits del mal estat de l'edifici. And there were cracks. I hi havia esquerdes a les parets. And yet, I tanmateix, la gent work until the va tragedy ser obligada a treballar fins que va passar la tragèdia. Entre els morts hi havia dones i nenes menors d'edat. No volíem pujar a l'edifici de fàbrica, però la direcció ens va fer pujar, dient que no hi havia cap problema amb l'edifici. Vam agafar un bolígraf i vam escriure les nostres adreces i números de telèfon a les nostres mans perquè els nostres pares poguessin identificar els nostres cadàvers. I know. Sé You'll say these are que isolated. diràs que són casos aïllats. Then explain Aleshores, why explica dozens of per què thousands of people annually desenes de die milers de because of persones moren production. cada any en procés de la producció de cotó. According to Segons the latest l'últim report, informe de l'índex the Global global Labor d'esclavitud, Index, the production of la roba clothing és la segona indústria de treball esclau in terms of més gran del slave món. labor. Let's move on. Continuem. To produce one Es necessita t-shirt 1 quilo de and cotó one pairs of per jeans, crear una samarreta i un parell de 1 texans. kilo of cotton is needed. Segons el World According to the Wildlife World Fund, Wildlife Fund, es necessiten fins a 20.000 litres d'aigua to produce per that produir kilogram. aquest quilogram. 20,000 liters Amb would be 20.000 enough litres for one per una person persona for n'hi hauria 27 prou per years 27 to drink anys the norm, per beure la norma which is 2 liters diària, a day. 2 litres. And this happens I això while the supply és en un of moment fresh en water què les is reserves only d'aigua dolça són només el 2,5% del volum total d'aigua del planeta. Do you understand that? Ho entens? At the same time, Al mateix temps, cada 3 habitants del every planeta third inhabitant no on the té planet accés has no access a l'aigua to dolça clean, fresh i neta. water. Our genes Els texans són més importants que la vida humana? Indonèsia, riu Citarum. Avui el riu Citarum és un dels 3 rius més bruts del planeta, però només fa 40 anys aquest riu i els seus voltants eren considerats un paradís tropical. Així és ara el Citarum a la seva font, i així és quan travessa grans ciutats. Avui dia hi ha més de 3.000 fàbriques al voltant del riu Citarum, una quart part de les quals treballen per exportar teixits per a marques mundials de roba. Cadascuna d'aquestes fàbriques aboca els residus de producció al Citarum diàriament. Actualment, Citarum és un còctel de substàncies químiques en què naden animals morts. El contingut de metalls pesants aquí supera totes les normes permeses. La concentració de mercuri és 4 vegades del límit segur. Segons l'informe de 2013 sobre l'impacte de la contaminació de l'aigua a la part superior del riu Citarum, Java Occidental, Indonèsia, 25 milions de persones depenen del riu Citarum. Els metalls pesants no es descomponen. Bullir l'aigua no ajudarà. Les persones que beuen regularment aquesta aigua corren el risc de patir càncer, retard mental i retard del desenvolupament. El pitjor
és que la mateixa aigua s'utilitza per regar aquests arrossars i tots els que viuen aquí mengen arròs conreat als mateixos camps. La fàbrica sol alliberar aigües residus al riu durant la nit. Abans d'abocar residus tòxics, s'assegura que no hi hagi ningú al voltant. I com et sents ara sentint això? Quan treballes amb materials tòxics en una fàbrica, portes la defensa i després ho aboques tot al riu. Hi ha una ironia en això que de vegades soc responsable del que passa, sento conflicte interior i l'ansietat, però necessito menjar, així que hi he de treballar. 3 milions de persones treballen a les fàbriques tèxtils. La fabricació, la tenyidura i la confecció per a les marques de moda més grans és una indústria de 12.000 milions de dòlars que manté l'economia d'Indonesia com la més gran del sud-est asiàtic. Però el preu d'això és una catàstrofe ecològica i la destrucció de la vida humana. Xina. El 70% dels rius i llacs d'aquest país estan contaminats. Només l'any 2017, l'ONG xinesa Institut d'Afers Públics i Ambientals va registrar que la indústria tèxtil va cometre més de 300.000 infraccions de les normes ambientals. A la Xina, la mesura en què es netegen els rius juga un paper important en la carrera política. Per tant, es van crear estacions especials que registren les emissions de diverses fàbriques. Però el problema és que aquestes estacions només controlen aquelles regions que estan aigües amunt. Així doncs, resulta que les activitats de les empreses aigües avall no només no estan regulades per les lleis pertinents, sinó que ni tan sols estan sota control. Estàs cansat de les teves mentides. Segons l'estudi sobre la prevalència nacional i les conseqüències de la sensibilitat múltiple als productes químics entre l'any 2008 i l'any 2018, la sensibilitat química a la població va augmentar un 300%, inclosa la roba. Això, malgrat que la majoria de marques afirmen que els seus materials i tints són respectuosos amb el medi ambient i segurs per als humans. Continuem amb el ecològic? Jo, com moltes persones al nostre planeta Terra, vaig ser cruelment enganyada per la indústria de la moda i aquest engany va ser el següent. Arribant a les botigues per a la propera compra, vaig prestar més atenció a aquelles coses que tenien l'etiqueta fetes amb materials reciclats i, és clar, els vaig donar la meva preferència. Però quina va ser la meva sorpresa quan en una de les webs vaig veure productes amb una etiqueta semblant, només molts més vegades cars. I em preguntava quina diferència n'hi havia, per què els preus són tan diferents. I vaig començar a fer la meva pròpia investigació i el que vaig veure em va sorprendre molt. La nostra roba normalment està feta de fibres prefabricades. Per exemple, si és polièster, s'hi afegeix cotó o viscosa. I vostè mateix enteneu que és gairebé impossible separar tot això. Agafem una jaqueta normal que està feta d'una fibra mixta i en la qual hi ha accessoris. Tot això s'ha de classificar, separar, comprovar i després donar-lo al procés de processament i producció. És a dir, realment és un producte molt car que simplement no pot costar pocs diners. El que més em va sorprendre van ser els fabricants de sabates que afirmen que les seves sabates són de plàstic. Sí, estan fets de plàstic, però la gran pregunta és quin tipus de plàstic? Perquè, com a consumidor general, crec que les sabatilles esportives tenen soles de plàstic i té sentit que s'acumulen moltes sabatilles i se'n facin unes noves. O és aquell plàstic, aquelles ampolles de plàstic que van a reciclatge. Però, de fet, no tot és així. Les sabatilles esportives estan fetes de plàstic nou. És a dir, no només ja tenim grans problemes amb el plàstic, sinó que també el creiem. I diem que les nostres sabatilles esportives són respectuoses amb el medi ambient i estan fetes de plàstic. Així, la indústria de la moda calma la nostra vigilància. I en comptes de preocupar-nos realment pel medi ambient, només el contaminem encara més, pensant que quan comprem productes amb l'etiqueta elaborats amb materials reciclats, estem ajudant al nostre planeta. Però, de fet, l'estem matant, produint cada cop més béns innecessaris. Per tant, em sembla que ja val la pena deixar de ser els burros a qui és fàcil penjar fideus a les orelles. Ja val la pena pensar una mica en què ens alimenta el format de consum i descobrir-ho i estudiar per nosaltres mateixos què està passant.
realment. La realitat és que actualment només es recicla prop de 1% de la roba en el sentit literal de la paraula. 1%. 1% reciclat? Sí, si parlem de processament real, quan les fibres es prenen, es trituren i es transformen en fibres noves. Això és l'1%. En realitat, les botigues de moda ràpida trigarien 12 anys a reciclar el que venen en 48 hores. Okay. Bé, Explain me this. expliqueu el Why següent. do you produce Per què produeixes 400.000 milions de metres quadrats de textils a l'any? and 60 I 60.000 milions són només residus. This amount of fabric, Aquesta quantitat de tela es pot embolicar el nostre planeta 800 at the vegades. same time, Al mateix temps, cada segon es crema un camió carregat de roba every second, and tons i cada any of new tones clothes de roba are nova thrown into the es llença a l'abocador. landfill. Tell me, Digue'm, en algun moment en tindràs prou? casualties, Sacrifici humà, slave labor, treball esclau, destrucció de rius, ecologia, sobreproducció. What Per is a all què this serveix tot això? for? Your cynicism, El teu cinisme, cobdícia i crueltat sense límits no es poden amagar darrere d'un senyal brillant i colorit de la indústria de la moda. you have forced Heu atrapat milers de milions de persones a la trampa del consum and put them i on the posar-los brink a of la vora survival. de la supervivència. Are you going to keep Et silent? quedaràs en silenci? So tired. Que cansat estic de tu. I know what I should do with you. Sé què fem tu.